Hola, benvinguts i benvingudes a la Talaia. Amb la baixada del drac de Terrassa des de Sant Llorenç ha començat, com és habitual, la festa major de Terrassa d'enguany. Seran sis dies frenètics en els quals hi ha 290 activitats programades. Tot plegat amb un pressupost que, tot i baixar un 7% respecte al de l'any passat, s'enfila fins als 266.000 euros. Més o menys la Festa Major de Terrassa ens costa un euro a cada ciutadà. Avui volem parlar precisament de festes majors. Encara tenen sentit? Enmig d'aquest context de crisi, constitueixen una despesa gairebé superflua? O justament són més necessàries que mai en la mesura que poden contribuir a que els ciutadans s'oblidin dels problemes i de les cabòries durant uns quants dies. Quin perfil hauria de tenir una festa major. La cultura popular n'ha de ser l'eix central o no necessàriament. Cal anar a buscar una participació massiva, encara que a vegades això impliqui la contractació de grups adotzenats i d'elevat catxet. En parlarem d'aquestes i d'altres qüestions amb els nostres convidats, que avui són, en primer lloc, el senyor Jean Grau Martí, especialista en cultura popular. Gràcies. Hola. El senyor Carles Feiner, sociòleg, benvingut. Hola, gràcies. I finalment el senyor Emiliano Martínez, que és president de la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa benvingut també. Uh, quin és l'origen de, les, de les festes majors, uh, senyor Grau? L'origen de la festa major... O sigui, la gent ha fet festa sempre. El que passa que abans depeníem o de l'església, del senyor, o del que sigui. El concepte major, és a dir, de tots, és, és pràcticament del 18 al 19. I és el moment en què entra el nou municipalisme, en què ja no es depèn del senyor baró, del senyor bisbe, d'aquella manera, en què les poblacions agafen un sentit d'identitat pròpia, i d'alguna manera celebren una cosa més enllà de la religió. És a dir, ja hi havia una festa major, que era el Corpus, que ve des de l'edat mitjana fins que acaba ara el segle XX, i en canvi el, el segle XIX, sobretot el XIX, entra aquest nou concepte de festa major, festa de tots, i eh, agafa la dimensió que té ara, que és, ha sigut la festa comunitària per excel·lència. Uh -huh. Aquest seria una mica l'origen. Senyor Feiner, vostè és sociòleg, per tant un atent observador de tot el que passa al nostre entorn. Enmig d'una era en la qual hi ha tantes ofertes lúdiques, internet, les noves tecnologies, com és que la cultura popular encara manté tanta empenta? Bé, bueno, el concepte de cultura popular també és problemàtic. També podria, eh? sí, sí, no? Tan populars són els Rolling Stones, ara que ja estan mm. una mica ballets, com, no sé, com els bastoners, eh? Vull dir, és, un, és un, és, un concepte, és, un concepte, una miqueta... Cultura com, tradicional, potser, Sí, però que tampoc és exactament tradicional, també és un concepte problemàtic. O sigui, és de, de la mateixa manera que les festes majors... Eh, comencen a agafar una estructura similar a l'actual entre el 18 i el 19. La, la matriu de la majoria de festes majors actuals que copien, en certa manera, Catalunya 9, empaltades a la marxa, arrenquen dels anys 70-80. I que en el fons estem parlant d'invents que tenen quatre dies, però que són invents que tenen un sentit. Vull dir, no, no s'inventen perquè sí, sinó que hi ha alguna cosa a sota que fa que s'inventin aquestes coses. I penso que és aquest sentit el que fa que aquestes festes continuïn existint. I d'altes, o Nadal o coses d'aquestes són temps de caràcter sagrat, amb un cert sentit sagrat amb el sentit de que representa una discontinuïtat amb respecte a l'organització del temps quotidiana. però amb l'era aquesta d'internet i de l'oci i dels mitjans de comunicació massius i tot això, el Carnestoltes, per exemple, és el que jo en diria una festa més. Una festa més que vol dir que hi ha moltíssima gent que fa el mateix que qualsevol altre cap de setmana, l'únic que més, més intensament. Va a dormir més tard, veu més, gasta més, sí. etcètera, etcètera. En canvi, la festa major, tot i que té un component d'això, de, de, de festa més, té un component també, penso jo encara, de, de caràcter sagrat hi ha una, a la immensa majoria de, de, de festes majors del nostre país uns nivells de participació o no, eh? vull dir, el tema massiu ja hi entrarem, em sembla que tampoc és massa important, però, però sí un nivell d'identificació de, encara que sigui per marxar de, del lloc i anar en el càmping, eh, te'n vas tres dies perquè és festa major, o sigui, que ni que sigui per negatiu també la tens present des del punt de vista de la construcció de sentit. O sigui, dona construcció de sentit comunitari amb, amb, amb un territori, amb un municipi, amb un barri, amb... i bueno, penso mm. que aquest sentit fort és el que explica que segueixin funcionant les festes majors. Mm -hmm. Senyor Martínez, des del moviment veïnal, com es veu la, la, la festa major? Com un, un element que ajuda potser, a teixir complicitats entre els habitants d'una ciutat? Quina importància li atorguen vostès? vostès? Sí, el tema de les festes majors és un tema de gran de complicitat. Además, es un elemento de crear un conjunto de oferta cultural que crea sentimiento de, perte, de, de pertenencia a, a un lugar y que permite que es una fiesta de todos, y con, de, de, to, de todos en el cual hay un conjunto de gente que participa, que hace oferta, que hace actividades que durante años está ensayando, está, está, está trabajando, como puede ser Bastonets o puede ser es, es castellers o, o, o la gente que hace eh, diferentes tipos de actividades culturales, que las quiere mostrar. Y tenemos también un conjunto de gente, de vecinos, que lo que quieren es. Eh, consumir consumir es, es, ese ese tipo de actividad. Después también sirve un poco saber que ese día es un día que nos dedicamos a todos los otros, que la mayoría nos quedamos porque una parte de la población, como explica Carles, que, que lo, lo están para hacer para hacer otro tipo de actividades. Pero que es que es fundamental para crear sentido de pertenencia y también para que todo el mundo pueda pueda mostrar actividades que ensaya durante el resto del año y las que le postará al resto del mundo. Se da la paradoxa en quant a les festivitats, que en una ciutat que potser és menys creient que mai, continuem celebrant moltes festes que tenen un origen religiós. No seria potser el cas exactament de les festes majors, però sí de moltes altres festivitats que són festa en el nostre calendari i que encara segurament molts de nosaltres no sabem ben bé ni per què les celebrem, no? No sé si té gaire sentit això. I la festa major també té un origen religiós. Hi ha una encomanda a Sant Cristòfol, Sant Valentí, Sant Pere, i no me'n recordo l'altre, mm. que, que, que d'allò és... No? A veure, Tenim 200.000 anys de religiositat cristiana i no els podem esborrar. Ara bé, per la mateixa regla de tres celebrem Sant Joan, que podríem dir que és la manera de celebrar Sant Sol, el dia del solstici d'estiu, donant-li el nom de Joan. Li posem una etiqueta religiosa i després ens la tornem a expulsar. No passa res, no és més greu. La religió formava part del comú. Abans el Carles ha esmentat el tema de sagrat, és que el concepte sagrat no és el mateix que el concepte sacre i sagrada, una festa és sagrada per aquest sentit de comunió que dèiem. Llavors, hi ha religió? Hi ha de ser-hi. Per què? Perquè forma part d'aquesta d'aquesta identitat, o sigui, si la festa major es va decidir que era el primer diumenge després de Sant Pere i s'encomanava aquests sants concrets, bé, hi haurà qui no anirà a missa, però és evident que aquell dia un dels, dels, coses, dels elements centrals de la festa és aquest, aquest aquests sants, per tant, toca ofici i toca que les autoritats hi vagin, encara que, es puguin ser uns descreguts, i toca que es faci els pilars quan surten i que hi vagin els gegants i que hi hagi el seguici, etc., sí. en funció d'aquest ofici. No és més greu, aviam, la festa major, però damunt de tot, abans ho deia la Milana, en el sentit de pertinença, eh, el, el, hi ha tres factors, o sigui, el primer factor és la participació, el segon factor és el patrimoni, o sigui, aquell patrimoni reconstruït o no, però que interioritzat per la pròpia gent, aquests bastoners que ja existien i en canvi la pàgara que, era, que és un invent nou, relativament nou, ara ja fa, ja fa anys, eh, són coses que la gent ha interioritzat. I després aquest patrimoni, l'ofici en forma part, que no es fa processó de relíquies com s'havia fet, no, i probablement abans havia deixat de fer, llavors va tornar a fer. I l'última cosa és el ritual. Qualsevol festa necessita d'un ritual, d'uns jocs repetitius, d'uns jocs de símbols que sustenten. La sortida d'ofici és essencial per això, perquè hi ha el, els massers, la policia municipal amb les plomes, les autoritats, amb els elements tradicionals en allà. Tot aquest joc simbòlic, tots aquests símbols sortint al carrer, eh, juntament amb aquest ofici, juntament amb el pregó, juntament amb tot el que més dona. Però, una banda, aquest concepte de ritual, que no té res a veure amb l'oci, i que és el que alimenta aquest sentit de pertinença. Tu vas a la festa cada any, a la mateixa hora, al mateix lloc, i saps què hi trobaràs. Que serà diferent, però serà el mateix. Vostè mm. coincideix en aquesta importància dels rituals, dels protocols? No entranyen el risc, potser, d'encotillar una mica massa la festa? Bé, bueno, els rituals, com tot, no són immutables. Mm. O I sigui, els rituals, precisament, tenen ritualitzada la seva modificació. És que són terriblement eficaços. I són necessaris no només en l'estructuració de l'espai i del temps festiu, sinó que són necessaris en qualsevol esdeveniment de vida social. La, la, la parla no deixa de ser un ritual. Per què? Perquè és una codificació, o sigui, és un llenguatge de signes eh, convencionalment acceptat, que tots considerem que vol dir més o menys el mateix, amb totes les imperfeccions que té el llenguatge, i el llenguatge el, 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 situo com a, com a metàfora, com a comparació, perquè el català que parlem ara no té res a veure amb el català del segle XV. I, i, amb, i, amb tot aquest, i tot aquest transcurs que ha passat, doncs hi ha un ritual en aquest cas de, de, caràcter funcional, comunicatiu, que es, que es va adaptant a les necessitats socials de, de, de comunicació de cada època. Amb els rituals festius passa el mateix. O sigui, el, el ball de plaça d'ara té poc a veure amb el ball de plaça de l'any 59-60. No obstant, hi ha una línia de continuïtat. Com que mm. s'integra en el propi ritual la seva modificació, és més terriblement eficaç. Mm -hmm. Vol intervenir, senyor Martínez, a propòsit d'això, de les tradicions No, ¿Solo pescan de tener tradiciones en las fiestas? No, no. Estoy de acuerdo, estoy, estoy de acuerdo con ellos. Es decir, la, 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 las mismas fiestas evolucionan porque la misma sociedad evoluciona. Y, lo mismo, y, la, y los hijos no, no organizan las cosas igual que los padres. Y los nietos evolucionan. Por lo tanto, todo eso está integrado dentro en la propia, en la propia transformación. Uh -huh. Y además, ha de haber una estructura que te permita saber exactamente cómo organizarla para después modificarla y evolucionarla. Es como lo necesitamos. De fet, les festes i la, la cultura, uh -huh. popular, tradicional, diguem-hi com, com vostès vulguin, també tenen un important rol a efectes d'integrar ciutadans amb perfils molt diversos i d'orígens també molt diversos, no? En aquest sentit, potser és un dels grans actius d'aquest tipus d'esdeveniments. De, com ho veuen, això? Home, de fet, fer festes és compartir. Més enllà del fet de que pugui haver-hi un o uns immigrants fent castells, ballant bastons o qualsevol altre element, la primera cosa que trobes quan et trasllades en un altre lloc és que comparteixes per una banda la vida quotidiana i la festa forma part d'aquesta vida quotidiana. Llavors, aquest primer punt de compartir és anar al carrer i compartir aquells rituals, descobrir-los, entendre'ls, potser no la primera, però només que t'ajudin, i en la mesura en què tu formes part, encara que sigui d'espectador actiu, perquè la festa té espectadors actius, eh? Eh, eh, no com els espectacles que tenen actors passius, que és diferent. Eh? O sigui, ets espectador, però vas allà, aquella festa... Eh, llavors, doncs aquesta gent, a mica en mica, van entrant en el mateix joc, en tant que formen part de la comunitat. Llavors, jo diria que no és tan extraordinari, sinó que forma part d'un procés natural. Al revés, qui no vol entrar en aquest joc és quan entraríem en l'extraordinari. Però mentre sentis aquest joc, és normal, és, és que gairebé és que et toca d'alguna mm -hmm. manera. No? I això tant si és la festa major de la ciutat com si és una festa major de barri. Mm -hmm. Canvies de barri, mantindràs un lligam potser amb la festa major antiga, però al no. mateix temps no t'obriràs a sí. la nova. A veure, jo vinc fora i en aquests moments tinc el cor dividit amb dues festes majors que com que no coincideixen no hi ha cap problema. Mm -hmm. eh? Com es veu des de la sociologia aquest element integrador de, de les festes, senyor Feiner? Bueno, hi ha festes que integren i festes que desintegren. Hi ha festes sí, que desintegren? Sí, sí, sí. Tot, bon, tot, tot, pot, tot pot servir per tot. Mm -hmm. Aviam, uh, les, les festes... Un, una prèvia, perquè si no se'ns interpretarà com a provocació i ja està. El Jan feia una, una distinció conceptual molt fina i eh? penso que molt encertada entre festa i espectacle. Mm -hmm. Llavors, la festa té aquest component que comentàvem abans de, de, de sagrat. No, no de sacralitat, sinó d'espai sagrat, ritualitzat, mm -hmm. fora, fora del quotidià. Clar, amb, amb, amb aquesta estructura serveix fonamentalment per integrar comunitàriament, per exaltar la pertinença amb una determinada comunitat i per reforçar lligams. Um, un espectacle pot servir pel mateix o no. Entre altres coses perquè el, el, el ritual que informa l'evolució o, o, o l'estructuració i configuració d'un espectacle pot ser eh, ritualitzada o pot no ser-ho. Mm? Aquesta distinció fina eh, ens porta a imaginar la possibilitat que hi hagi festes amb un ritual que per ser sigui eh, disruptiu, sigui trencador, n'hi ha. El Carnestoltes, per exemple, és, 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 és l'exemple paradigmàtic de que una festa pot servir per desintegrar. Mm. Sí. Sí. Per què? Estic pensant, estic pensant no tant en els carnavals dels anys 80, 90 i cap aquí, de la nostra terra, que són carnavals domesticats, que en realitat de transgressors en tenen molt pocs i que s'ha acabat convertint en una festa que és més per la canalla que per la gent adulta, sinó que estic pensant en els carnavals dels segles 15 XVI, especialment a França, carnaval de romans, el Jan Segur que, que coneix el tema, Bé, que hi va haver una escavatxina monstruosa durant uns quants anys, i són festes que que tenen doncs, un element sagrat, però que com que estan basades en la inversió d'allò establert i a la gent se li va anar una mica a la mà, van servir precisament per desintegrar determinades estructures socials de la, de la França, del Renaixement i del Barroc. Vull dir que una festa pot tenir més d'un ús, també. Mm -hmm. La cultura popular i tradicional hauria de ser l'eix de tota festa major o no necessàriament? A veure, com ho veuen? No? És que no... No no, no separem una altra vegada. Sí. Uh, la festa major conté, té un contingut simbòlic mm. i ritual, i això més o menys coincidia. Mm. La part de participació popular, uh, malgrat que pugui haver-hi que el club de petanca faci la final, que el club de bàsquet faci la final, però això són col·lectius que es tanquen en el seu camp de, de bàsquet o el que sigui, fan i aporten el seu a la festa major la participació popular se centra principalment en una sèrie d'actes en els quals uns són més rituals i altres menys. O podríem dir que uns han agafat una tradicionalitat, com pot ser una cursa, però no tenen un ritual específic, i altres que formen part del ritual estricte. Aquest eix ritual, diguem-li com vulgueu, és un tot. És a dir, de la mateixa manera que jo conec alguna població en què l'alcalde m'ha sortit al balcó, quan tocava, però no hi ha anat, no, no és que hagi sortit i hagi tret el cap viure. no, no hi ha anat. I clar, això ja trenca, perquè l'alcalde, es digui com es digui, és aquell senyor que ostenta les, el símbol del, del personatge que, que, en cap de la, de la comunitat. No? De la mateixa manera, aquella població que habitualment surten els gegants, si no surten passa alguna cosa. És a dir, tots formen, formen part d'un teixit, que sí que hi ha moments que s'estavella, que pot no sortir l'alcalde, aquí va haver-hi un moment donat que els gegants no van sortir, va haver-hi un any concretament que no van sortir els gegants, que va ser la, la aquella popular antiajuntament que es va en el seu moment, eh? però eh, eh, no és que hagi de ser l'eix, que forma part del, del, del teixit essencial d'aquesta festa perquè és patrimoni. Torno la paraula patrimoni. Mm -hmm. Sempre entenem patrimoni pel material, és a dir, l'església de Sant Pere, el retaule de, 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 de Sants Metges, sí, això és material. De la mateixa manera que parlem de patrimoni natural, Sant Llorenç del Munt, si voleu, hi ha un patrimoni immaterial. I aquest immaterial, es, se sosté amb allò que és intangible. I el intangible és la, el ball que puguin ballar els bastoners, però el reconeixement que la gent fa d'aquell ball que ja va veure l'any passat i que el torna a veure. Perquè absolutament qualsevol festa, aparentment és igual una de l'altra, però d'entrada nosaltres mateixos ja no la percebem igual quan som nens quan som adolescents, quan comencem a passar de la festa, quan portem els nostres fills, ja no cal dir-ho si arribes a ser avi. Llavors, aquella mateixa lectura de la festa, al marge de l'evolució natural, ens fa que la nostra percepció d'aquell mateix ball que pugui ser el mateix ja és absolutament diferent. Uh -huh. Llavors, la cultura popular no és no un eix a l'entorn del qual es mou la festa. Forma part del mosaic essencial de la festa. Mm, no tant per cultura popular, sinó com per patrimoni. Uh -huh. Com patrimoni immaterial. El mateix valor simbòlic té els gegants que l'alcalde de fet, els alcaldes, una vegada jo li vaig dir amb un, un alcalde d'aquí a Terrassa, eh? dir, els alcaldes passen, els gegants queden. Ja, yeah. que... Sí, sí. Coincideix amb aquesta percepció, senyor Feiner? Força. Força. Sí, mm -hmm. sí. A veure, la dicotomia aquesta, tradició o modernitat? Penso que són falses dicotomies aquí. I veiem, eh, els espais aquests menys ritualitzats i més espectaculars que tota festa conté, en el fons també acaben estant molt ritualitzats. Eh? Vull dir, per exemple, allò, un concert. Tothom sap en un concert com s'ha de comportar el que està dalt a l'escenari, el que està baix, el que està a la primera fila... o sigui, també hi ha un ritual, si, si voleu, més feble i més de la lògica borrosa que el de la festa, però, però també hi és. Són, són dos models o dues maneres de mm, passar-ho bé col·lectivament, que, bueno, que coexisteixen sense cap problema en la realitat, i el, i el tema està en, amb... ah! No, no tant amb si hi ha d'haver més d'una cosa o més de l'altra, penso que això és una discussió feliçment superada en molts llocs, sinó que el que, que s'ha de veure és com coexisteix una columna vertebral de sentit fort, que és la que et dona doncs, allò, tot allò que està ritualitzat i en, i amb més d'un municipi protocolitzat i per tant regulat en forma d'ordenança, etc etc, amb tot allò que mmm, no és relleno, per dir-ho d'alguna manera, sinó que és um, cultura, amb, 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 un, amb un sentit més ampli, no només uh, cultura festiva, sinó doncs, uh, art, oh. música, um, cultura escènica, etc. Com s'engrava això? En aquí ja depèn, per una banda, del territori concret que tinguis, o sigui, per exemple, hi ha ciutats com Terrassa que han optat per un model de festa major centralitzada amb 8-10 espais eh, que pots fer a peu de punta a punta en 10 minuts o un quart d'hora. Hi ha ciutats que han optat per un model més disseminat amb actes més de matriu espectacular simultanis en diferents, en diferents llocs més o menys allunyats que t'obliguen a agafar transport públic o que t'obliguen a agafar cotxe, vull dir, clar, això, cada territori i cada configuració històrica concreta ha acabat donant uns models de coexistència entre, entre festa i espectacle en definitiva diferents. Mm -hmm. Per tant, penso que han de coexistir i ja està. Altra cosa és, escolti'm, quants quartos ens hem de gastar amb el vessant espectacle de la festa major? Aquest seria un altre mm. tema. Hem de prioritzar artistes locals, emergents, o artistes consagrats que portin molta gent. Això és un altre mm. tema. Hem de primar el que surt per la tele cada any, hem de primar el que aquell any està en cartera del promotor cultural eh, que ha contractat l'Ajuntament. Això ja són més elements de, de gestió. Eh, molt, molt opinables, però que no formen part de si hi ha d'haver més festa o més espectacle. Si no, escolti'm, la dosi d'espectacle que tota festa té, com la gestionem? Aquest mm -hmm. és un tema també sí, pal·liagut. És que, a més a més, eh, el, el més còmode de qualsevol gestor organitzador és contractar un espectacle, el bé, fa l'espectacle, mm -hmm. se li paga i fot el camp, i per problemes. En canvi, la, la participació d'una sèrie d'elements de cultura popular que són gent d'aquella comunitat, que durant tot l'any estan fent vida a l'entorn d'això, que tot l'any estan ballant bastons, estan ballant gegants, estan fent castells, etc. Eh, uh, eh, uh, això vol dir una vida associativa, una vida associativa que genera, per una banda pot ser complicitats amb l'administració, amb el gestor, i per altra conflictes també. I tot i que el gestor, per una banda, li seria més còmode poder-ho contractar tot, la pràctica, Perdó, a la pràctica el que realment dóna singularitat de cada fo, de cara a fora, el que dóna personalitat no és l'espectacle que tu contractes, perquè sempre hi haurà el que tindrà més calés, sinó que és tot aquest altre eix de cultura popular. Uh -huh. A vegades gestors i polítics potser cauen una mica en, en aquesta temptació d'enjar-se de medalles gràcies a participacions uh -huh. massives. Sí. Sí? Puede ser, Puede uh -huh. ser que no se encontremos con esta situación. Pero el, yo creo que la, la, que la, la gracia que tiene la fiesta, de una fiesta mayor es que permite, dentro de una estructura, ya la estructura organizada, se combina un poco con lo que puede ser un conjunto de actuaciones que, puede, que se pueden subcontratar, pero la gracia que tiene la fiesta es la aportación que hacen las, la, los vecinos que quieren participar en ella, en dos sentidos. Uno es el que está asociado y que, y que participa en actividades y las muestra, y que, la, y que las muestra y que, la, y que coopera y que es una parte activa, sujeto activo en la participación, por lo tanto es un elemento a gestionar todo un conjunto de participación y aquel vecino que viene a ser un espectador activo y, y a disfrutar. Y lo que hace que una fiesta sea agradable es decir, hemos ido, hemos disfrutado y de un sitio me he movido a otro y tal, y todo, todo ese conjunto de acciones. En el que la gestiona, evidentemente, ha de saber... Quién es, qué, ¿Qué espacios ha de tener adecuados para que económica sea, económicamente se pueda, se, sea rentable y favorezca la, la movilidad lo más fácilmente pues, posible? En Guindarrasa, a lo largo de estos 30-35 años, hemos visto cómo la fiesta ha evolucionado. Es decir, antes había tres lugares, tres escenarios centrales que había, que era el Raval, el, la Plaza Bella y el, y el portal de San Rod, actualmente ya... Y hay, bastantes más, y hay muchos más elementos, muchos más sujetos eh, activos que, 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 que participan. Por ejemplo, yo recuerdo el, la creación del Yo Totem también Pots, uh -huh. que va a ser una propuesta que va a surgir del, del movimiento juvenil, del Consejo de la Juventud, y que es una propuesta nueva que al cabo del tiempo se va a integrar y es una parte más de la estructura de lo que es la fiesta y que además está organizada desde el movimiento juvenil, desde el movimiento juvenil que ayuda un, un, una parte a que organizaciones juveniles puedan organizar uh -huh. actividades. También a promocionar grupos de la ciudad o, del entorno y también a, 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 dar a conocer grupos o nuevas actividades culturales que vienen desde fuera, aparte de todo el tinglao y toda la fiesta que se monta entre, se monta entre ellos. A vegades els, els ajuntaments tendeixen a voler centralitzar massa l'organització de la festa major, caldria deixar que fossin més les entitats i les societats civils que prenguessin la, la iniciativa o no, o ja és correcte i és lògic que siguin els ajuntaments qui, qui duguin la, la batuta en bona mesura? És normal que el consum el gestionin els gestors i en aquest cas si és l'Ajuntament a vegades és l'Ajuntament, hi ha llocs que és alguna empresa i ha llocs que ho gestionen uns administradors una confraria, el que sigui uh -huh. és normal que els gestors gestionin tot allò que significa òssim general perquè darrere no hi ha un coixí humà o si més no la majoria i és normal que cedeixin la gestió de tota una sèrie de coses a aquella gent que és experta a fer-ho. Eh? És evident que si l'Ajuntament volgués marcar el Raval, la, la, jornada castellera, que ha d'anar així, així així així, que hauria un conflicte perquè qui sap qui ha de fer-ho són els propis castellers. Eh? Mm. Qui diu això, diu la cerca com havia passat, mm. una vegada va passar, que es va estar a punt de fer la cerca vila a Sabadell fa molts anys, si recordes, Carles? Mm. Sí. I és normal. Ara, per la mateixa regla de tres, també és absurd intentar pensar que la festa ha de ser 100% del carrer. Hi ha uns diners que s'administren des d'un punt de vista d'Ajuntament, que poden ser més o menys, des d'una manera o d'una altra, i després, sobretot, ja s'ha d'entendre que el concepte d'Ajuntament també és un símbol més que ha de formar part de la, de la festa. Un símbol que pot ser interpretat d'una manera o d'una altra. Els regidors ballen al ball de plaça i ballen amb els capgrossos. En un altre lloc podria ser considerat ridícul i aquí forma part perfectament del ritual. De eh? mm. Llavors, aquest, aquest mena d'equilibri que parlava el Carles entre participació i consum o entre espectacle i festa és mm. igual. Eh, que ha de ser un encaix natural. Evidentment, eh, quan hi ha menys diners, baixa un i baixa l'altre, però el que és evident és que si no hi ha diners, millor encara ballaran els bastons però en canvi no vindrà el cantant. Per tant, el, el que li has de donar solidesa és el d'aquí. Aquest mateix encaix és el que hi ha d'haver-hi entre aquesta voluntat popular i eh, de voler fer coses concretes i aquests rituals més o menys eh, marcats ja. Mm. I bé, és com... Jo, per exemple, la paraula integració no m'ha agradat mai, perquè vol dir que un entra dintre l'altre, i en canvi jo crec que amb la paraula encaix. No? Doncs aquest encaix, mentre es mantingui, funcioni i tingui endavant, no hi ha absolutament cap problema. Mm -hmm ja s'ha posat de moda les festes alternatives mm. i aviam, la bona festa és alternativa fins que senzillament passa a ser la festa major i sortirà una altra alternativa i en qualsevol cas, si ens ho mirem fredament és consum a major part, a major part sí, no, tinc algun dubte, sobretot amb, amb com es pot gestionar una festa, però no perquè sigui un instrument terriblement difícil de, de gestionar, sinó perquè és un símptoma eh, d'altres elements de gestió pública amb determinats dèficits de participació, amb determinats dèficits d'implicació de la població, de la ciutadania, en definitiva. Ah, si et mires la festa major, tothom eh, diu allò de manera eh, Inercial com aquell que diu, ah sí, els gegants, el drac, els bastoners, els castellers, els minyons, l'altre, el de la moto, o sigui, el, el, els grups i entitats de cultura tradicional, per dir-ho d'alguna manera, són els que s'adscriuen de manera pràcticament inconscient i automàtica a la gestió de la festa. I durant molts anys... S'ha pensat que la comissió de festes o el surfum corda vinculat a la presa de decisions sobre la festa són aquestes entitats. Això, amb d'altres sectors de la cultura, ha generat, i penso jo que amb una certa base de raó, determinada mala llet, com dient, escolti'm, aquests de la cultura tradicional, que són els mafiosos de la festa, que són els especialistes en la gestió de la festa i ningú més la pot gestionar, no. O sigui, penso que aquí partim d'això doncs, d'atribuir en aquesta gent una determinada especialitat i protagonisme exclusiu en la gestió de la festa, quan precisament, des del punt de vista de l'aplicació de recursos, l'aplicació de recursos sobre els actes de cultura tradicionals, sobre els actes ritualitzats, és relativament petita, o molt petita, i l'aplicació de recursos sobre la part d'espectacles, percentualment, és molt mm -hmm. més gran. Mm -hmm. Llavors, aquí hi ha un altre tema, que que dius, escolti'm, eh, i ara vaig a posar algun nom, va, per posar una mica de salsa a Sant de què porten el senyor Falete amb tots els meus respectes el 2012 o a Sant de què porten la senyora Fangoria també amb tots els meus respectes el 2013, l'Olvidó Gara en realitat ningú no se'n recorda que es diu així bueno, és, és igual eh, Què hi ha aquí? Aquí hi ha una interacció de uns determinats circuits de promoció cultural, d'indústria cultural en majúscules, que situen en l'oferta, en la cartera de serveis de cada any, uns artistes i no uns altres. I llavors, una primera decisió a prendre, purament de gestió pública, és, escolti'm, m'aplego els circuits de la indústria cultural i consumeixo com a ciutat això que la indústria cultural em diu cada any que haig de consumir o sóc una mica més imaginatiu? O sigui, aquest és un element. Un segon element és, escolti'm, amb els grups, especialment aquests consagrats i mediàtics, tenen determinades adherències de caràcter valoratiu. O sigui, si tu portes el Manolo Escobar, per dir alguna cosa, t'estàs adscrivint en una determinada cosmovisió, si portes el Joey Cocker, una altra, i si portes el Raimon, una altra. Llavors, clar, facin vostès comptes, eh? Vull dir, mirem qui ve, de quina cosmovisió um, té més afinitat l'activa que altra i, per tant, quina cosmovisió és la que ens intenta um, entaforar el gestor cultural de torn. I això ja no té res a veure amb la festa, això és gestió pública. Mm. Llavors, cap a on vull anar a parar? Escolti'm, tenim un dèficit en l'àmbit de la gestió pública de participació ciutadana seriosa, que no és eh, allò assemblearisme ingenu, ja tots tenim una edat, però tampoc és despotisme il·lustrat. O sigui, hi ha d'haver un especialista en gestió cultural per descomptat, no tots podem saber de tot, però aquest especialista en gestió cultural executa determinades decisions que s'han de prendre de manera, penso jo, més participada. I aquest és un dels elements, em sembla, pendents en la Festa Major de Terrassa. Transcendir aquesta suposada especialització dels grups de cultura tradicional, aconseguir implicació d'altres sectors ciutadans i prendre decisions relatives a com s'usen els recursos, perquè, escolti'm, el, el bateig del cap de l'any i els actes d'obertura de la festa potser valen 2.000 euros. A banda, les despeses generals de promoció, de difusió, no sé què, però els costos directes són molt pocs la senyora Fangoria no val 2.000 euros, li asseguro. Llavors, clar, quan diem hem de gastar més, hem de gastar menys, depèn de en què, en qualsevol cas hem de gastar millor. I hem de decidir col·lectivament, i aquest és un de la, una de les grans mancances de la gestió pública, com ens gastem les coses. A més, és curiós, perquè tota la... i ja acabo, eh? perquè ara m'estic embalant perquè és un tema que m'agrada. Eh, no sé, tendim a... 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 a expulsar responsabilitats de l'administració. O sigui, si parles, per exemple, de creació d'empreses, que és un tema que a mi m'encanta, 80 persones de cada 100 diran, escolti'm, l'administració el que ha de fer és les mínimes traves administratives possibles i com més lluny de la creació d'empreses, millor, que encara prendrem mal. En canvi, quan parles de festes majors, és el contrari. Ei, això que ho pagui l'Ajuntament, mm -hmm. <laughs> i que se n'ocupi l'Ajuntament, mm -hmm. que ha de fer aquestes coses. Escolti'm, és discutible que hagi de fer aquestes coses. En qualsevol cas, ha de vertebrar mecanismes de participació, i ha de posar determinats elements de gestió. Eh, I bueno, estem una mica lluny, penso, d'aconseguir això encara. Senyor Martínez, des de les associacions de veïns, s'han sí. eh, de portar grups com Fangoria o Falete amb un catxet realment altíssim? Els recursos ciutadans públics s'han d'esmarçar en aquest tipus d'activitats quan hi ha urgències potser molt més importants? Posem. En, momentos tenemos en estos momentos, si hablamos de urgencias y dijimos, hostia, ¿en qué, ¿en qué destinamos el dinero? Con la cantidad de gente, con la situación que, tenemos, situación que tiene una ciudad en paro, en la cual hay más de 10.000 personas que no tienen ningún ingreso y hay más de 23.000 personas que están en, en paro, con lo cual es, es, un, es un gran problema. Pero hay un factor, hay un factor que la gente también necesita, necesita vivir, necesita consumir, necesita salir y relacionarse. Y la fiesta, la fiesta mayor, es un elemento de oferta cultural gratuita para la inmensa mayoría de la población que permite salir y relacionarse y además ser espectador, bueno, eso es importante. Por lo tanto, las fiestas mayores yo creo que se deben, se deben, se deben, de, se deben de seguir haciendo porque es de las pocas ofertas que tenemos en la ciudad, sobre todo para la inmensa mayoría de la población en, en un momento determinado como este. ¿no? ¿De acuerdo? Porque yo me acuerdo... Cuando yo, era pequeño, cuando yo era pequeño y cuando comenzaba todo este lado, las fiestas mayores, y sobre todo las de barrio, eran una, una altísima participación. tiene una altísima participación porque lo, la, muy, lo, la poca oferta cultural que había, en la, que había en la ciudad era gracias a esas, a esas fiestas que organizaban la, los barrios y que se organizaba la fiesta mayor. Igualmente, cuando la situación económica ha mejor y todo el mundo disponía de una situación económica más, más, más elevada, se puede permitir uno de, definir qué tipo de fiesta le gusta, cómo le gusta y dónde va. Y la oferta privada ha aumentado muchísimo. Es decir, hay una cantidad de oferta privada inmensa. En estos momentos, el problema que hay es que la gente no dispone de recursos económicos o para dar acceso. Pero la fiesta cumple, cumple todo ese conjunto de funciones y yo creo que es importante. ¿Ha de haber grupos de, del nivel que tú planteas? Yo considero, yo considero que sí, pero hay que mirar desde, desde un punto de vista. Es decir... Una, oferta, una, una fiesta mayor, que es un conjunto de actividades sumadas, debe, ten, debe tener algún elemento eh, de, de, fuerte de, de acción de más, de acción más fuerte y de masas. Y, es, y eso es lo que hacen este tipo de grupos. Lo que pasa es que hay que controlar muy bien qué tipo de oferta lanzas. Por ejemplo, las fiestas de barrios, donde más se gasta y donde más invertimos los señores de vecinos no es una no es un un gran grupo que de, un gran grupo que, que puede ir a un, de un público objetivo sino es el, es la verbena es decir un, un tipo de un tipo de actividad que está dirigida a todo el vecindario y que todo el mundo puede que todo el mundo puede puede participar pero dicho esto cada año se, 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 se deben replantear y se deben buscar cuáles son los objetivos Yo entiendo la, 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 la crítica que haces y a mí a veces traen grupos que dicen "Hostia, este año este me, me ha llegado a algún oído, a algún que otro que les, ha, les han ofertado a muy buen precio, pero te eh, dicen, hostia, sea muy buen precio, pero este tipo de, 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 este tipo de oferta condiciona, condiciona al público. Yo creo que la, las fiestas mayores han de tener un tipo de oferta eh, para un público amplio, pero también para diferentes públicos, pues hay diferentes tipos de actividades y diferentes tipos de escenarios. Eso es un factor importante. Y después, un factor que yo creo que es, que es importante con respecto a lo, a lo que planteabas anteriormente. Es que una fiesta, en una fiesta mayor, como cualquier otro tipo de actividad, debe, debe haber un grupo que coordine y que le dé el hilo conductor. Yo creo que una fiesta debe tener un hilo conductor de que, de que, que controle todas, todas las acciones que son los rituales, pero que transmite un mensaje, una sensación, un sabor, una, unas texturas que deben estar continuo, que debe continu un grupo que de Y Después hay aspectos que los debe descentralizar. Una vez definido toda la estructura, todo el eje central, cuando entramos en las ramas lo debe hacer. Es decir... Como por ejemplo, la actividad cultural de cultura popular la debe coordinar y debe dar, una vez, una vez integrado dentro de la estructura general, debe dar que los grupos de cultura popular se, se autoorganicen y la planifiquen. Pero también otros grupos que hacen actividades, es decir, también hay grupos de cultura uh, de otro tipo de, de, de actividades que, que, que se han integrado en la fiesta. Es decir, yo recuerdo eh, que de los últimos 20 años para acá, grupos de cultura de origen, andal, de, de origen fundamentalmente andaluz. que no participa, que no particip, o, otras partes de España, que apenas participaban en, las fiesta, en, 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 actividades dentro de la fiesta mayor y ahora son un, un, elemento más de, de, de actividad. Por lo tanto, se van incorporando nuevos sectores nuevos grupos. Y la nueva inmigración que ha habido también se integra, o sea, te va, va, va participando en la mía mm. que, que participaba allá. Por lo tanto, todo eso, pero todo eso ha de estar organizado y, y, y ligado dentro de un control de los recursos que se expone. El señor Grau volia intervenir. No, bueno, més que res, que també s'ha de mirar la perspectiva de com evoluciona una festa major tant per bé com per mal. Si veiem d'on neix el concert macro de festa major, mm -hmm. neix d'uns anys concrets, amb una festa major de Terrassa encara en construcció, com dirien a les pàgines web, en mm -hmm. què diferents anys seguits va venir la trinca. En aquests moments feien el, el nou de trinca mm -hmm. i encara que repetissin l'espectacle és igual, es feia el camp de futbol i això. Mm -hmm. I es feia un, es, un espectacle a l'any. Llavors es, es, es va triar que hi hagués diguem-ne, com, com molt bé ha dit el Carles abans, segons qui portes t'etiqueten d'una manera, segons qui portes t'etiqueten d'una altra, es va triar el portal de Sant Roc i cap menys gent fem aquest altre tipus de persona, aquest altre lloc, etc. Bé, mm, això és, és les bones intencions d'un bon començament, i són, però després les coses evolucionen soles, no dic que hi hagi males intencions, sinó que evolucionen soles. I hi ha una tendència natural, per una banda, ho ha dit molt bé el Carles de dir, oi que, que ho faci l'Ajuntament, que ho pagui l'Ajuntament, però per l'altre també hi ha la tendència natural de qui l'organitza dir, oi que ho pago, doncs pues ho trio. Llavors, ben entès o mal entès, es busca complicitats, vots, amiguismes, o el que es vulgui, cobrir forat. I llavors, eh, a veure la manca de participació, encara que pugui haver-hi una comissió de festes, normalment aquesta comissió de festes acaba ocupant-se d'aquests actes que ja estan ritualitzats, que ja funcionen i que en qualsevol cas, si s'han de modificar, serà relativament fàcil. En canvi, amb aquests altres factors econòmics, en els llocs on hi ha una llarga tradició de festa major sòlida, amb una estructura com funciona, podem citar Solsona amb la 24a amb l'Ajuntament i els massius, podem citar a Vilafranca amb els administradors, podem citar una sèrie de poblacions en festes majors sòlides, que aquests, aquests administradors, justament, o aquesta, aquesta confrida que he dit de, de, de Solsona, són els que administren justament la part econòmica, i per tant l'oci, el consum, el diner, el que entra i el que surt. A la millor d'ajuntament, evidentment, que pressiona i que mira i que proposa, però en qualsevol cas no pot imposar, com tampoc pot imposar el grup de cultura popular de torn, està clar. Eh? Vull dir, els grups de cultura popular tenen un espai acotat que es pot modificar a partir d'una evolució dels canvis naturals que es produeixin, però en el fons és gairebé el més còmode, el més estable, i aquest altra part, que va en funció dels calers que hi ha, dels que reculls, de les ofertes i de la tendència d'aquestes ofertes, això hauria de ser dut d'una manera Anava a dir no és la paraula, no administrada, no d'administració, sinó que fos des de fora. És evident que aquests administradors els poden triar des del propi Ajuntament. Però, clar, llavors, públicament demostren la pluralitat o no. Mm -hmm. Llavors, en el cas de Vilafranca, la tria d'administradors ja procuren que siguin plurals perquè si no ja els estorben. A el cas de Solsona no perquè ja ho són de, de, de pròpia estructura. Llavors, potser el dèficit va per aquí. La tria d'un falete, ja que has esmentat el falete, bé, bé, em va sorprendre. Uh, si hagués sortit d'uns administradors de torn, els que fossin, bé, s'han equivocat l'any que ben posem uns altres i no passa res. Però si surt de la gestió administrativa de l'Ajuntament, llavors hi podem buscar-hi segones lectures i aquí és on es complica la cosa. El senyor Martínez feia que no molt cap, algunes coses no les no les veu igual vostè. No, el que feia és, Perdó, però a vegades mm, la fe, la feia encara de, de un plan en plan d'ironia, plan d'ironia de dir, de o sea, criticar para reafirmar una mica la els plantejaments que que estava fent de crítica a unes a un tipus de gestions com han dirigides a determinats sectors perquè hi ha certas complicitats i certs interessos. Per això feia aquesta, a, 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 a aquestes cares, però, perquè estava d'acord en ell, però la crítica. Jo intentava fer-lo molt, molt finament. Eh? En aquest context de crisi trobem dos corrents d'opinió, que no vol dir que tots dos tinguin el mateix eh, grau de, de força. Uns que dirien, home, gairebé resulta frívol gastar-se 266.000 euros, en el cas de Terrassa, en una festa major. I hi ha d'altres que dirien precisament perquè els moments que estem travessant són molt peluts, convé que la gent es distregui una mica. Però també hi ha un altre corrent, a, a, a banda del que és la despesa de la festa major, que és la capacitat que té de generar activitat econòmica, també. Des de l'Ajuntament de la nostra ciutat es diu que per cada euro públic que s'inverteix, calculen que se'n generen uns cinc i que la festa major d'enguany, per exemple, generarà un moviment econòmic d'un milió i mig d'euros. Aquest també és un, un aspecte que cal, que cal tenir important, que cal tenir present i que justificaria aquesta festa major, aquesta presència de les festes majors, fins i tot en situacions de crisi profunda? Jo és penso que, que n'hem de barrejar. No, és que més... jo, no. el que, jo el que trobo estrany és que s'hagi de justificar l'existència sí. de la festa major. És, és, com, és com justificar el fet que te'n vagis a dinar en un espai horari en el que toca a dinar, perquè si no dines et fots. O sigui, abans l'Emiliano deia molt bé, escolti'm, la gent necessita uns espais de cohesió, d'afirmació comunitària, de compartir, de consumir cultura, de, de, de practicar cultura. O sigui, hi ha, hi ha espais no, no estrictament productius, però que són imprescindibles. La Festa Major és un d'ells. I, i llavors qüestionar la festa major per um, allò, per superflua per ser una despesa excessiva en els temps que corren home, no sé, el pressupost de l'Ajuntament ara ja no el tinc gaire al cap però pensant en el pressupost de dos anys enrere, que sí que el tinc prou al cap, se m'acudeixen unes quantes partides força més superflues, i prefereixo no, prefereixo no dir-les perquè el tema del debat avui és un altre, no? Per altra banda, és allò que dius, escolti, la idea aquesta d'input-output sobre els retorns econòmics de les activitats, a mi m'agradaria que em diguessin quina és la metodologia de càlcul que et permet dir, Exacte. miri, per cada euro gastat, que no invertit, és eh? despesa corrent, és capítol 6. Per tant, per cada euro gastat, eh, la ciutat n'ingressa 5. Bueno, i per què no 10 o 25? <laughs> Quina metodologia hem utilitzat? Calcular, no? Pensem en l'hostaleria, pensem, en, uh, pensem en el comerç induït, però escolti'm, si els actes més massius es fan en un dia que les botigues estan tancades... clar, ens hauríem de posar d'acord sobre aquesta metodologia i prèviament sobre si um, construir una metodologia de càlcul d'aquesta tipologia de retorns té algun sentit a, ni, a ningú no se li acut valoritzar econòmicament doncs, quin és el retorn econòmic de les polítiques de serveis socials, que de tenir-ne en tenen, o quin és el retorn econòmic de les polítiques de promoció econòmica. I, escolti'm, seria molt interessant que les polítiques de promoció econòmica es valoressin des del punt de vista dels que els pijos diuen outcomes. I, escolti'm, la, la festa, deixi-la tranquil·la, que serveix per altres coses. Una altra cosa és dir, 266.000 euros són pocs o molts? No ho sé, Depèn. O sigui, aquí hauríem d'unir el, el que dèiem abans. És, aquí hi ha uns elements de gestió pública, que penso jo que s'han de millorar i revisitar, uns elements de um, com es prenen decisions i com s'implica la ciutadania, pot ser el model dels administradors de Vilafranca, que a mi m'agrada força, o pot ser un altre, vull dir, no, no es té per què copiar res. Um, els models també de finançament de la festa, o sigui, aquí estem acostumats a que és amb una proporció molt important l'Ajuntament, més mitja dotzena de patrocinadors principals, no ens n'oblidem, en eh? vull dir, aquests 6-7 patrocinadors aporten una proporció significativa part, no, una proporció significativa mm. del pressupost. Si, si agafem Vilafranca, això encara que els exemples, d'aquí la proporció s'inverteix, l'Ajuntament aporta aproximadament el 20% del pressupost i els patrocinis privats el 80%. No sé si aquest model 20-80 de Vilafranca seria extrapolable a Terrassa, suposo no. Però no és tant una qüestió de quàntums, és a dir, de quants diners ens gastem, sinó de com ens els gastem i com gestionem això. Uh -huh. A veure, és que una cosa és l'economia cultural i l'altra cosa és l'economia de la festa major. Si parléssim d'economia cultural, en el sentit més ampli, parlaríem de rentabilitat social tantes pessetes, o tant, perdó, tants euros dividits, encara vaig en pessetes, dividits entre tants assistents, toca tant. Llavors podríem discutir si una audició de sardanes és, és deficitària o si un concert de fangòria funciona. Però això és consum pur i dur. Eh, uh, a veure, per valorar l'impacte econòmic que té la festa, hauríem de començar amb tot el que les reunions que fagin durant l'any, tota la gent que està preparant qualsevol de la fe, cosa de la festa, tot fent sopar. Això és economia, també. Uh -huh. no? Tots aquells diners que, que si la samarreta que han de fer nova, que si el, tota el, el, tot l'indumentària del, dels castellers o minyons que han de fer nova. Tot, tot això és economia, també. La restauració del drac perquè s'ha doncs, fet una rascada, el, el capgròs de l'any, tot això és economia. Encara que el rams de flors de les gegantes, el regal i una floristeria, és economia. I a més a més, tota aquella gent que va a la plaça, que hi està, i que dies després es trobaran per... també és economia. O sigui, una cosa és l'economia directa, que és l'impacte dels no sé quants euros que dona l'Ajuntament, més aquests eh, patrocinadors posats damunt d'una taula, i llavors fent un càlcul estadístic així, que bé, si no, no sé com el poden fer, el càlcul. Llavors és el que es calcula, es calcula una proporció de 1 a 5. Això està basat bàsicament en els estudis d'economia cultural, perquè és el que es diu, és de 1 a 5, és el joc també, estadístic, típicament, una persona influeix a 5 però en realitat la festa major costa més diners, però en, en genera molts més. Per al llarg de tot l'any, aquesta festa major fabrica diners. Fabrica diners anant a fer la cervesa, parlant de festa major, enviant cartes, eh, fent funcionar una sèrie d'empreses, i després, el que és més important, al marge d'aquesta economia, és eh, la festa major té una pila de gent que durant tot l'any estan fent festa major estan assajant, estan preparant, estan organitzant, estan, etc. Que no també en menor, en menor mesura, eh? però sobretot la festa major perquè és el dia màxim. Tota aquesta, aquesta vida en comunitat, encara que ho faci cada un dels col·lectius, cada un dels grups, per separat, perquè llavors es posarà tots junts, això com es valora? Si haguessin de posar preu, quin preu tindria? Aquell sentit de pertinença que deia l'Emiliano, aquell, aquell compromís, Uh, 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 això no es pot valorar, això, això és aquell intangible, aquell patrimoni intangible. Uh -huh. Quan parlem de patrimoni, el que realment s'ha de valorar és aquest intangible. Uh -huh. Llavors, si aquest intangible funciona, si la festa major funciona, i si és coneguda fora i té projecció, perquè al tanto la festa major s'ha de fer pels de dintre, una altra cosa és que serveixi per projectar-se. Llavors, aquest és el que realment té un valor. I si Terrassa és capaç de gastar-se a vegades diners per fer projecció exterior d'un producte, d'un eslògan, d'un no sé què, quan està fent, quan els minyons dels castellers van actuar no sé on, quan els diables actuen no sé on, també estan fent promoció. Per tant, aquells diners que es destinen de l'administració de tots els ciutadans a donar una subvenció perquè funcioni aquesta entitat tot l'any i actui per festa major que ens estan rendint una, una divulgació de la pròpia ciutat en cada una de les accions mm -hmm. d'aquesta entitat. Per tant, és una com economia complicadíssima i molt mm -hmm. més complexa que dir 266.000 euros eh, i toca a un per cap i en rebem cinc. Sí. Això penso mm -hmm. que és una visió simplista, encara que és una manera de fer callar, mm -hmm. també. Estem pràcticament fora de temps, senyor Emiliano. Un minut, sí, sí, sisplau. Sí, una qüestió. El tema, el, lo que, una fiesta major lo que, crea, el que genera és il·lusió, simpatia, alegria, imaginació, màgia. Pero nos encontramos con una situación que es todo, todo estar medido en términos, econo en términos monetarios, no económicos, en términos monetarios, ¿vale? porque la economía es mucho más diversa y, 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 y mucho más amplia. Y la fiesta se organiza porque se tiene que organizar, porque a la gente le gusta, porque ha de, ha de, ha de disfrutar y se tiene un día, un día de hoy para, para poder participar. Últimamente, la, las condiciones neoliberales, que todo lo tienen que economizar para lo que les interesa, para lo que les interesa. Todo está, regulado, todo está desregulado para lo que les interesa, porque lo demás ha de estar regulado. Las fiestas mayores resulta que nos de, hemos de valorar si nos gastamos o no nos gastamos dinero en ellas. Si nos gastamos dinero en ellas, ¿por qué organizarlas? Pero sobre todo, lo que hay que plantear es cómo logramos que nuestros vecinos disfruten, disfruten participando y solo que hay un conjunto de, un conjunto de vecinos que además organiza actividades que les gustan, que disfrutan en ellas, en diferentes aspectos, deportivos, culturales, sociales, eh, de teatro, y tal, musicales, y que nos puedan mostrar, pero también que venga alguien de fuera y nos enseñe otras cosas. ¿no? Uh -huh. O sea, es todo un conjunto de combinaciones, es, todo, es toda una mezcla, es una, es, es, eh, es una barrecha difícil de medir económicamente, que si hay instrumentos de medición económica, de una manera indirecta, pero uh -huh. bueno, justificarse. Senyors, no tenim temps per més. Moltíssimes gràcies per haver acceptat la nostra invitació i per ajudar-nos a entendre una mica quin és l'origen de les festes majors, quin és el sentit, cap on evolucionen. Gràcies per les seves reflexions força genèriques, en general, no, no tan centrades a la nostra ciutat, que han volgut compartir amb nosaltres. Gràcies i fins a una altra ocasió. I a tots vostès també els agraïm la seva atenció. Ens trobem la setmana vinent al mateix dia, a la mateixa hora.